Molt bé, benvinguts, ja hi tornem a ser. César, benvingut, com estàs? Moltes gràcies, molt bé. Esplèndid. Què hem de fer amb tot això avui? Avui farem una paella de llamantol Molt bé. amb aquests ingredients. Llamàntol aquí que està vivito i coleando, eh? El teu germà, Jordi. El meu germà, no? Ho dius per les pinces. Aquí tenim la cepieta, el peix de roca per al caldo de peix, Molt bé. les verduritas. I unes verduretes pel brou. Molt bé, doncs tu diràs per on arrenquem. Comencem con el caldo de peix, ¿vale? M'encarrego jo? Sí, netejarem una miqueta el peix. Molt bé. Poso aigua aquí. Sí, una miqueta d'aigua. Gaire, què, 3 dits, que aquesta és ampla. 4 dits. 4 Millor, dits? Sí. A veure si ens vessarà tot, després, amb 4 dits. Jo posaré feina per tu aquí, eh? Sí, tu dona'm feina perquè jo sense feina no soy nada. No, ja veig. Val. Molt bé, al foc. Encengui el foc, no?, perquè Posarem canya, eh? vagi tirant. Sí, i tant. Vale. I comencem per les verdures. Verduritas. Verdurites, perdó. Verdurites. Val. Jo aniré fent el picadillo d'all julivert. A veure, ho faig bé, això. No salem l'aigua? En trosset. No salem l'aigua? No, a l'últim, quan esté bullint, Ah, val, quan estigui bullint hi tiraré. posarem, ¿vale? Molt bé. Mitja ceba, eh? Sí, mitja ceba a trossets grans. Escolta'm, a mi m'inquieta una mica què farem amb el llamàntol, eh? El llamantol. Perquè està aquí Ho menjarem, Ah, segur, sí, clar, no en tinc cap dubte. Però està aquí desafiant una miqueta, no? Home, té la seva presència, eh? Home, i més quan es mou, ara no, però fa una estona feia uns bots que aquí ens espantàvem, eh? Molt bé, aquest Com ho peixet lleves? de roca, de plaça, morralla, una mica de tot, podeu agafar també cranc, bueno, tot el que hi hagi del dia, oi? Del que tingui a la peixateria. Aquí tenim una mica de tot, hem agafat galeres, La galera que no falta, eh? la galera és com imprescindible, no? Exacte. El que passa és que aquí només tendim a posar-la només al brou de peix. Hi ha llocs que la fan servir Ho més... posen amb paelles. Sí. Sí. Però com que té poca carn i és així com molt... té molta closca, doncs tendim a infrautilitzar-lo una miqueta. Sí. Molt bé, he tirat la Molt bé, ceba... com ho tens? Jo bé, jo esplèndid. Què? Mitja... Peix, netejarem una miqueta i ho posarem, ¿vale? Fem una mica d'aigua, el porro, traurem la primera capa. Porro i ceba, les dues coses. Sí, sí, i tant. Aquí cadascú fa els caldos com vol, només faltaria. Però... Home, en casa teva, segur, no? Home, a casa meva, si t'explico jo com els faig, és un escàndol. Perquè jo faig caldos de la sort. Tu saps què és això? No. Tu obres la nevera i amb el que surt, amb sort, fas un caldo. És així de fàcil. Molt bé. Sí, home, clar. I si no, el vaig a comprar també, Si no puc anar a plaça a escollir ingredients, doncs l'agafo de bric, etc. Que tampoc està mal, eh? No, jo ara, al contrari. Agafo. Val, això, jo haig de treballar més aquí, no? Vaig a netejar una mica tot això. Posa-me'l. Mira per aquí jo. Tu? Sí, Ostres, el pinche fa treballar el cuiner, això no s'ha vist mai, Tu no te preocupes que ja te daré feina, tu. Sí, tu em dones feina? i tant que sí. Quan comenceu així em feu una por, els cuiners, perquè amb la conya de que jiji jaja... No, jo n'estic aprenent molt, Vinga, què Jordi, la paella necessitaré? Paella, aquí sota, Perfecte. no se'n parli més. Això, sí, perquè hi havia una mica de gotes. Una mica d'oli? A foc, sí. Una mica de foc potent. Potent. I escolta'm, parlant de foc, a part d'aquest, necessitem forn aquest cop? Sí, aquesta vegada Que sí. jo sé que hi ha cuiners que us agrada fer els últims minuts de la cocció forn, perquè així l'escalfor reparteix homogènia, Exactament. Val. Bueno, da un toc especial també, eh? Sí? A l'arròs. Ah, Sí, molt bé. sí. Doncs escolta, Ja ho veuràs. forn engegat, Molt bé. Oli a la paella. oli. Què, generós? Sí, així està bé, així està bé. Molt bé. Vale. Tenim que netejar la cepieta, vale? Això sí que gairebé que t'ho deixo per tu, Vale. Necessitaré un bol per a no menjar-te la taula amb la tinta del calamar. És això, un volt, està bé? Sí, ok, està bé. Vols perquè- que m'endugui... Vale, millor. O ja ho podem posar a sofregir? Posarem primer la cepieta. Ah, vale, perfecte. Para que se vaya haciendo mientras tanto. Vale, doncs mira, això m'ho quedo aquí. Molt bé, Jordi. Ja la tens neta, oi? Ja la veig? tenim neta. Vinga, Ara doncs la va. trocearem a quadritos i la saltellarem, ¿vale?
Molt bé, tenim... Tú, mientras tanto, Què puedes faig? ir ficando el pebrot vermell a la paella. Sí, alhora, pebrot i Sí, ceba el i... pebrot y la cepita troceada. Què et sembla? Només pebrot, el julivert no. Julivert no, el julivert mira, Després. agafaràs un diente de ajo. Ah, també, Lo troçaré sí. una miqueta, lo más petit que puguis. Ah, no, mira, el tinc aquí sota. Y mientras tanto, esto se va dorando. Un all només? Uno va. Doncs vinga. Mientras tú haces el ajo, yo tallaré el bogavante, el llamanto. Molt bé. Val, per tant, necessites això pel llamàntol No, agafa. o necessites per la petita? Cuidado, Per què? Pel ganivet? Clar. Home, després d'uns quants programes, aquest ganivet tu i jo ja som... Molt No et bé. diré que som amics, perquè amics d'un ganivet no ho has de ser mai del tot, I això ho pico, una miqueta. Sí, vine, Ferran, vine aquí, Sí, que a l'altra molt bé. fusta... Que a l'altra fusta hi ha una mica de... Hi ha una mica de cuina gore. Val, això ho tirarem al final, aquesta picada, o ho No, posarem cuando- ara? Cuando pongamos el bogavante ya tiramos la picada de ajo y julivert. Vale, per tant, la reservo. Mientras Ho pico tanto, tot sí, junt. exactament. Ho pico tot junt, això, no? Sí, exacto. Un all, només? No hi ha massa julivert aquí per tan poc d'all? No, està bé. Sí? Sí. Tu manes. Jo és que sóc molt fanàtic de l'all. Sí, Sí. A mi m'encanta. pósale una más si vols, Ara t'escolto. Pósale. Vale, ya tinc el bitxo, Molt bé. lo posaré en la paella. Que vagi soltando el jugo. A Se veure, vaya sofrint. hem de pujar el foc perquè ara el tenim al mig, No, todavía Ya falta está una bien, miqueta. ¿no? Sí, está bien. O sigui Mira, que le doy una miqueta més. Mira, posarem així. allò que quedi una mica torradet, Sí. la base del llamàntol. Exacto. Molt bé, hola. Molt bé, Jordi. Com ho llevas això? Jo, bé, picall i julivert, Mira, és lo mío. Estic esperant, Però no m'has dit que encara no. Ja! No, nada, tranquilo, porque todavía no estaràs tu, Tu Caldo? ves tirant sal al caldo, que encara no Sal. l'hem tirat, Menos mal que te tengo a ti, Ai, sort que ens tenim els dos, César. Mare de Déu, això és Ja com un veus. matrimoni, cuinar és... El roce Molt fa el bé. carinyo, que diuen, a la cuina. Va, Vale, Jordi, què més? posaré el julivert, Sí? Tot, Sí. eh? sofregirem una mica. Perfecte. Més? Sí, échale. Una miqueta més. Échale. Això m'agrada, aquesta és l'actitud, el volta Molt i bé. volta. Perfecte. Ara posaré una miqueta de pimentón. Pimentón, aquest pebre vermell, si pot ser normal, no? Que no sigui del de la vera, Sí, que no normal, sigui normal, picant. que no piqui tant. Sí. O sigui, és una Sí, mica normal. per donar color i gust. Exacte. I ara hem de vigilar que no se'ns cremi, no? Perquè jo tinc No. entès que el pebrot vermell es crema molt ràpid aquí a la... Exactamente, mira. Hem posat, que se mezcle un poco, que se junte con todo. Molt bé, i Bajamos el aleshores fuego. ja gairebé... Y ahora el arroz. Anava a dir això, Vale. deu tocar ja. L'arròs Tot? ja ho pots posar, sí. Remenem, Ho tens, Sofre- Ferran, ho tens, sofregirem una mica para que se torre un poco el arroz. Allò que dèiem I que penetre allò que el dèiem sabor. d'anacarar-lo, Exacto. Molt bé. I de mentre Ahora, es va fent el caldo. exactamente. Y ahora ya podremos poner el caldo cuando comience a hervir. Bueno, ens esperarem una miqueta a que s'acabi de fer el caldo, I tant que sí. Molt bé. Ja ho tenim. Bé, ja hi tornem a ser. El caldo ja el tenim fa una estona reposat i això ja tenim A l'arròs punt de posar el caldo. anacarat, exacte. Ahora, Jordi, tú sacarás las verduras del caldo Molt bé. y yo, mientras tanto, pondré la ñora en la paella. Sí, que ens l'havíem deixat? Limpiaré, sí, ho hem deixat. Posaré la ñora en trossets. Ojo, César, que aquí hi ha una... Ara. Molt bé. Ja els tenim. Exacto.
Exacto. L'enyora, que és un pebrot. Petit, molt petit, Un pebrot petitó que el deixem assecar, que és molt gustós i que se n'aprofita la carn. molt I gustós, que tu ara què estàs fent? A veure, explica-m'ho. Ara Ja l'has posat a dins? Ya está bien, ya. Ja li has tret les llavors? Exacto. Y que Doncs- se mezcle y que suelte el sabor que tiene. És una mica els secrets d'una bona paella, tinc entès. Exactamente. Ah, no ho deies, Veus com els cuiners sempre s'amaguen A nuestro secrets? restaurante sí, usem la señora, al caldós y a la paella de Bogavant, de Llamanto, Molt y bé. ya estem. Val, o sigui que ja tenim que un dels secrets és l'enyora. Exacto. Ahora pondremos el Cullerot. caldo. Aquí. Què faig? Tu Mira, mateix. poso aquí que no perdis calfor. Molt bé. I què? Tu mateix. Quants en posem? Posarem unes 4. Tu també fas una mica d'ull, això? Ah, sempre. Jo tinc entès que la proporció sempre és de 3 a 1. Així a grans trets, No vull passar-me ara de listo davant d'un cuiner professional. Jo tinc la proporció al meu ull. Ah, tu ets dels meus també, Jo vaig tirant i penso... Molt bé. Potser que li posem més Ho foc, posem. no? Sí. Perquè això hauria d'haver fumejat una mica, no? Mira, està perfecte ja. Hem de vigilar que amb el fumet no ens hagin quedat espines, perquè si no, per aquí dins, Exactament. doncs després ens faran nosa. Un, dos, aquestes... Exacto. Una altra? Ah, està bé. Esperar una mica que comenci a bullir. Molt bé. Ja està bé. Vale? Molt bé, doncs ja ho tenim. Vosaltres, al restaurant, la feu molta, aquesta paella, o no? Molta, molta, Triomfa molt. Tenim moltes més, però Per la això- paella de Llamanto i el caldós, Però això ho has de servir amb algun estri per menjar-t'ho, no? Perquè Sí. aquestes Tenim unes pinces. Ah, per buidar. Exactamente. Pinza y unos palillos largos de metal para... Que és com unes alicates, vaja, és com Exactamente. gairebé que semblen eines de dentista, allò. Exactamente. Sí, sí, Si jo algun alguno cop... tiene problema de diente, también lo solucionamos. Sí, no? Per després treure alguna brossa que hagi quedat per allà. Molt bé, doncs Bueno, escolta'm, deixarem uns 5-10 minutets, de 5 a 10, i al forn, 5 i al més? forn 5 a 205 graus. Espera't, a veure si t'ho he fet bé això. 205 graus, perfecte. Perfecte. Molt bé, I terminarem el forn. molt bé. Doncs escolta'm, jo si et sembla, amb tota la calma del món, deixarem que vagi fent el seu fet, perquè no s'ha de sobtar l'arròs, no és millor que arrenqui el bull allò amb Sí, potència? sí, nos hemos distraído con el Ara. tema del fuego. Mira, mira. Val, Ahí és lo que tens. se'ns ha anat una mica, no? Que hem tirat el caldo i això tenim el foc Exacto. fluix. Però mira, Ferran, mira, ja ho guaita, no hi ha com tenir una bona cuina, d'aquestes que en segons t'agafa temperatura i et fa bullir l'olla més que mai. Exacto. I a més tenim el llamàntol marcadet per la part de sota, que té un punt torradet, i tota la sípia. Clar, aquí també ho podríem fer amb calamar, per exemple, o sigui, amb tots els derivats de la sípia, vaja, de tots els Exacto. cefalòpodes. Sí, yo la he fet com la faríem al nostre O sigui, restaurant. tu l'has fet allò com il fo. Exacte. O sigui que si no voleu anar a Can Màrius a menjar una paella de llàmantol, ja sabeu com es fa a casa, sense cap A problema. la casa del Jordi. A casa meva, sí, veniu aquí, a cal volta i volta, perquè a casa meva tots no hi cabreu. Mira, espera't, que ara ens hem passat aquí amb la temperatura del caldo, que ja la podem apagar, de fet, no? Exacte. Perquè això ja està. Doncs sí, a casa no hi cabríeu tots. Que tens molta tecnologia en la teva casa, tu, Sí, i perquè no t'has fixat amb l'extractor, que això M'he fixat, sembla Star Trek. Aquí hi ha un extractor d'aquests que quan arrenca, bueno... Nos lleva, no? Sí, sí, perquè no se sent i a priori dius això no xuta, però s'ho endú tot. Poses aquí un paper i se te'n va. Mira, ahí ho tens. Val, ho centrarem una miqueta i aleshores esperarem els 5 minutets i després cap al forn. Ho terminarem al forn. Sí? Exacto. Val, doncs escolta'm, 5 minutets, forn i tornem. César, anem a veure com està l'arròs? Anem, a veure. Mare de Déu! Oita, oita, Veure, oita. no, o què? A més, una mica caldoset, Oh, com em sembla que a tu i a mi m'encanta, t'agrada. Oita, Ferran, quin bé de Déu. I perquè l'olor no la sentiu, gent de casa vostra, però això fa tombar, fa tombar. Doncs, Tiene mucho que ver la ayuda, ojo, Sí, sí, l'ajuda, bueno, és treball col·laboratiu, és treball un per l'altre. Escolta'm, però aquí faltarà una mica de cava, no? Claro que sí. Fresquet, Sí, mira, l'estava buscant aquí i com que és Estaba cava... mirando yo allí y l'hem digo, posat- fresquet,
L'hem posat al congelador. Jordi, viste la paella, ya te descontrolaste ya. Opus Epolutium d'alta lella. Un criança amb la bombolla molt fineta, que ens anirà la mar de bé amb la carn del llamàntol. Estàs d'acord amb mi o no? I tant que sí. I si no, ara quan ho provis em dones la raó. Molt bé. Bé, doncs, escolteu, jo no sé com ho veieu vosaltres, però aquest cop, això, ens hem superat, I tant que sí. Això saps que no s'ha de deixar petar molt el cava quan s'obre? Ah, no? No. Perquè si no tot el carbònic se'ns escapa. Hola. No sabia, Bueno, són cosetes que es van aprenent a mida que van passant cuiners per aquí, gent entesa en vins. Tampoc s'ha d'omplir fins al capdamunt. Molt bé, Jordi, moltes gràcies. César, això per tu. Salut. Els demés, tot això que veieu aquí, que ens heu vist fer, ho teniu a les xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram. I fins al proper programa. Gràcies per tot. Volta i volta.